Aturada de 24 hores del servei de taxi, nova protesta del sector per exigir que els vehicles amb llicència BTC compleixin la normativa. El Consell Comarcal del Baix Llobregat fa marxa enrere en la seva adhesió al Pacte Nacional pel referèndum. El Barça ja és equip de Lliga Femenina 2 després de guanyar el millor de les Illes. Molt bona tarda. El sector del taxi ha convocat avui una nova jornada de protesta. A Barcelona s'ha dut a terme una aturada del servei de 24 hores i a Madrid de 12 hores. Els taxistes reclamen que revisi la normativa que regula els vehicles amb llicències BTC. Tot això just després que s'hagi fet pública la gravació d'una sessió informativa d'una de les empreses que contracta conductors per Uber i Cabify. En ella s'empenya els candidats a saltar-se la llei i se'ls explica com enganyar la policia. Des de les 6 del matí d'aquest dimarts fins a la mateixa hora de dimecres, Barcelona estarà deserta de taxis. El col·lectiu s'assuma així a les protestes que s'han produït a Madrid, on l'aturada del servei ha estat de 12 hores. Els taxistes continuen reclamant una revisió de la normativa que regula els vehicles de lloguer amb conductor que operen per plataformes com Uber i Cabify. Exigeixen també que respecti la proporció d'un vehicle amb llicència BTC per cada 30 taxis. El sector denuncia que existeixen buits legals que beneficien aquestes empreses i que provoquen competència deslleial. De fet, un taxista es va infiltrar en una sessió informativa d'una empresa que gestiona cotxes BTC que operen amb Uber i Cabify. En gravacions de la reunió s'escolta com els responsables de l'empresa animen els candidats a conductors a saltar-se la llei. Tú eres más listo que la policía. Tú llegas y te haces una hoja ficticia, como que estás haciendo un servicio. Tienes una reserva, tú le das que estás en la calle Dr. Fleming porque estás parado a ver si te salta un servicio. Pues tú haces una hoja de Dr. Fleming para la T4 y vas a estar... Son las 11 de la mañana y dice, bueno, pues ya está hasta las 11 y 20. Pues tú pones que a las 11 y 20 tienes una recogida de Dr. Fleming y tú te quedas ahí. Dame la hoja de ruta. Els àudios reflecteixen també les condicions laborals que s'ofereixen als treballadors. Si no me llegues a los objetivos de 3.000, vais a cobrar solo 1.004 euros. Al siguiente mes vais a la calle. Os lo digo así. Ni a mí, ni a la empresa, ni a vosotros os interesa estar ganando un sueldo de 900 euros, echando un montón de horas. Eso es al burger, que yo estoy trabajando en el burger y echa menos horas y gana más dinero. No solo están engañando, enseñándoles a engañar, sino que ya les están diciendo que les van a dar un empleo precario, ya les están diciendo que van a cobrar poco y que si no les valen que se van a la calle. También les enseñan cómo engañar a la policía, ¿vale? Vienen a decir, entre comillas, que la policía no se entera y que no se preocupen, que ellos les van a dar las herramientas y les van a explicar cómo engañarles. L'empresa ha reconegut l'autenticitat de les gravacions i ha concretat que les sessions informatives van tenir lloc a finals d'abril. Des d'Elite Taxi han assegurat que presentaran aquestes gravacions a l'administració per posar una denúncia i demostrar la necessitat d'una major regulació. Per aquest motiu, les associacions de taxistes reclamen un distintiu pels vehicles BTC. Alhora, demanen que es recuperi una normativa derogada el 2010 que establia que els vehicles amb aquest tipus de llicència han de sortir de la seva base amb un full de ruta establert. Queremos volver a este status quo, ya que ahora mismo estos vehículos, al no tener ninguna base ni tener ninguna oficina obligatoria, automáticamente se dedican a dar vueltas por la ciudad a intentar captar su propio pasaje. Les associacions de taxistes s'han reunit avui al Congrés dels Diputats amb el Partit Socialista, Esquerra Republicana i Podemos per explicar-los la problemàtica. Durant l'aturada, el sector ha ofert un servei social gratuït per persones amb necessitats especials, com gent d'edat avançada o dones embarassades, que han estat els únics que han pogut utilitzar un taxi durant el dia d'avui. I nova incidència a Rodalies, que s'assuma a la llista i habitual. Aquest cop, un tren avariat entre Sants i Passeig de Gràcia n'ha estat la causa. La incidència d'un tren de Rodalies al voltant de l'estació de Sants ha provocat retards d'entre 30 minuts i una hora aquest matí a la línia 2 de Rodalies de Catalunya. També ha afectat a les línies de regionals que van cap al sud i cap al nord de Catalunya. El tren avariat que no portava passatge ha quedat aturat entre l'estació de Barcelona-Sants i Passeig de Gràcia poc després de les 9 del matí. Per molts usuaris els ha suposat esperes de fins a 2 hores. És horrible perquè tinc pressa i tinc que anar a casa amb ma filla i tal, i m'estan esperant i clar, trigaré més. Suposo que a ningú agrada perquè ara anirà ple, trigarem més, estarem malament, en fi. Una hora i media esperant el tren. Y no entendemos bien lo que está pasando, pero bueno, lo hemos cogido y nos hemos bajado en la siguiente parada para poder coger el coche y llegar a la universidad porque tenemos un examen final. Últimamente no pasa, pero otros años sí que nos pasaba casi cada día y ya optábamos más por lo del coche, por eso hoy ha sido la solución rápida. Els tècnics de l'administrador ferroviari han pogut retirar la unitat de la via al migdia quan s'ha anat restablint la circulació habitual progressivament.
I ja que parlem del transport públic, Sant Andreu de la Barca i Castellbisbal estaran connectades per una nova línia de bus. Els alcaldes de Sant Andreu de la Barca i de Castellbisbal han presentat la nova línia d'autobús que connectarà amb dues poblacions. Són dos municipis que sempre han estat l'un al costat de l'altre, que tenim moltes coses en comú i que aquesta línia vindrà d'alguna manera a lligar encara més aquests llaços de col·laboració entre els dos municipis. Amb una parada important, l'estació de Renfe de Castellbisbal. Això permetrà... permetrà que alguns estudiants que han d'anar a Bellaterra tinguin un accés directe de Renfe que connecta molt més ràpidament i no tinguin d'anar en ferrocarril fins a Barcelona i després agafar la Renfe, que això és, jo diria, que un via crucis. Permetrà que algunes persones que treballen al polígon doncs, puguin anar en autobús a primera hora del polígon i puguin deixar a casa el seu mitjà de transport del cotxe, utilitzant un mitjà de transport públic. Llavors és un element de sostenibilitat que nosaltres també hem tingut present. La línia de bus, com va recordar l'alcalde de Castellbisbal, és un servei d'interès general. Però es fa una aposta valenta, es fa una aposta decidida dels dos ajuntaments, tots dos posem finançament en aquesta línia, a més també de la Generalitat, i per tant és una línia que comença d'una manera molt humil també. Potser la gent dirà poques freqüències, potser la gent diran que necessitem més, però és una manera de començar, és un primer pas molt, molt important. Creieu-me que amb l'experiència que tenim de les línies de bus o de transport és un tema molt costós, és impossible aplicar els costos d'aquest servei en el ciutadà i en els usuaris, perquè ningú faria servir aquest transport, però és un servei necessari. I per tant jo me n'alegra molt que avui puguem fer aquesta presentació. Amb uns horaris provisionals pendents de l'aprovació per part de la Generalitat, la línia entrarà en funcionament el proper mes de setembre. Trànsit estudia imposar mesures més estrictes a conductors novells per reduir la sinistralitat. Unes mesures molt polèmiques tant pels conductors afectats com pel sector de les autoescoles. El ministre d'Interior, Juan Ignacio Zoido, anunciava recentment que des de la Direcció General de Trànsit s'està estudiant imposar restriccions més estrictes pel que fa al consum d'alcohol en carretera, que es vol implementar una taxa del 0,0. També es vol restringir la conducció nocturna o el límit de velocitat, amb l'objectiu de reduir i evitar la sinistralitat en les carreteres de conductors joves i, sobretot, els novells. Fins l'any 2011, els conductors novells tenien limitada la velocitat a un màxim de 80 km per hora i aquesta restricció es va eliminar amb el nou sistema de carnet per punts. El que proposa la DGT és que aquesta normativa s'implanti de nou. No la veig massa necessària, perquè a l'autoescola ja s'aprèn a conduir a 120 per hora a l'autopista. Llavors, no veig gaire útil que el primer any es passi a 80 i després un altre cop a 120. Una altra de les mesures polèmiques és que els novells vegin restringida la conducció nocturna, tot i que encara no s'ha especificat entre quines hores s'implantaria aquesta limitació. Totes aquestes normatives poden afectar el sector de les autoescoles, ja que comença a haver-hi alumnes que no tenen tan clar si realment els surt a compte treure's el carnet. Precisament és una noia que necessita el carnet per anar a treballar de nit. Quarts de 4, quarts de 5, agafaria el cotxe i llavors s'està pensant en treure's o no treure's el carnet. No sé si ens afectarà molt al sector aquesta mesura. A més, també es vol introduir un nou sistema gradual en l'obtenció del permís de conducció, com ja es fa a Luxemburg, Noruega o Suècia, on el conductor no obté la llicència a primeres, sinó que al cap de mig any o un any de l'examen, l'alumne ha de superar una altra prova més exigent i s'haurà d'enfrontar a un simulador o a un dur exercici de frenades. El Consell Comarcal del Baix Llobregat revoca l'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum amb els vots del Partit Popular, el PSC i Ciutadans. Davant d'aquesta decisió, Esquerra Republicana per Catalunya ha convocat una reunió de caràcter urgent aquesta tarda per prendre les decisions que siguin necessàries. El pacte de govern al Consell Comarcal del Baix Llobregat trontolla per la possible sortida d'Esquerra Republicana.
El motiu seria que els republicans han vist trencada la confiança amb el PSC, ja que en l'últim ple del Consell corresponent al mes de maig, els consellers socialistes van facilitar aprovar la moció revocatòria presentada pel Partit Popular i Ciutadans, que forçava que el Consell Comarcal sortís del Pacte Nacional pel Referèndum. Ara mateix no puc dir res, però sí que aquesta tarda tenim una reunió amb la permanent del Baix Llobregat, és una reunió urgent per veure quines decisions o què és allò que acabarem decidint respecte a aquest tema que, bé, ens sembla de certa gravetat. En aquesta reunió es decidirà molt probablement sortir del pacte de govern al Consell Comarcal. Cal recordar que l'acord és a quatre bandes, entre el PSC, Entesa, el PDeCAT i els mateixos republicans. Però les conseqüències podrien ser majors. Esquerra Republicana, molt decebuda, segons fonts del partit, es podria replantejar el recolzament als consistoris on governa el PSC. D'altra banda, des de la presidència del Consell Comarcal no s'ha volgut revelar cap tipus d'informació. Ja van haver reunions prèvies abans del plenari, suposo que a partir d'ara també se'n produiran algunes. De moment nosaltres com a partit, com a Esquerra Republicana, doncs el que tenim és això, una reunió a la permanent de caràcter extraordinari i urgent per veure com acabem desenvolupant tot això. La sortida dels republicans també podria col·locar en una posició incòmoda als partits polítics que recolzen els socialistes, ja que seria un govern en minoria i el PSC hauria de buscar un nou soci. Olesa de Montserrat ha acollit la primera reunió pel futur projecte del Montserratí, que consistiria que els pobles del nord deixessin de formar part del Baix Llobregat per donar vida a una nova comarca. El Baix Llobregat es podria dissoldre en els pròxims anys, i és que els municipis del nord de la comarca estan plantejant definir la proposta d'una nova comarca. Es tracta del Baix Llobregat Nord o Montserratí, que és l'últim terme que ha adoptat el projecte, ja que involucraria els pobles propers a la muntanya de Montserrat. S'han anat fent propostes diferents partint de que la capitalitat és Martorell, i llavors doncs, intentar aglutinar els pobles del voltant, afegint pobles del Penedès, pobles de l'Anoia, pobles del Vallès Occidental. La primera trobada de la plataforma que impulsa el Montserratí s'ha celebrat a Olesa i la major part de representants municipals assistents han estat càrrecs electes dels diferents municipis. El grup promotor, diguem-ho així, que ens estem trobant és estrictament Baix Llobregat Nord, de Martorell fins a Collbató, i gent del Bruc, que és de l'Anoia. El regidor de Cultura d'Olesa, Xavier Rot, assegura que els pobles del nord conviuen en sintonia i tenen una identitat que els uneix i els diferencia de la resta de municipis. Salta a la vista, no? Vull dir, doncs, la part sud està molt més industrialitzada, està tocant a Barcelona i això també els beneficia en molts aspectes. El metro, el tram, infraestructures que no tenim aquí dalt. Durant els pròxims mesos, els representants de la plataforma seguiran organitzant reunions informals per acabar de concebre la proposta definitiva, encara que el projecte hauria d'estar lligat abans de les eleccions municipals del 2019. I acte de la Catalunya Valenta del Partit Popular a Gavà. Aquest dimarts el Partit Popular de Gavà ha instal·lat a la Rambla una carpa per presentar la campanya que porta per nom la Catalunya Valenta. Hi estaven presents la portaveu del grup municipal a l'Ajuntament de Gavà, Mònica Parés, i Daniel Serrano, portaveu del grup municipal de Cornellà i candidat a presidir el partit a la província de Barcelona. Una campanya per donar a conèixer doncs, aquesta valentia que hem de tenir els homes i les dones de Catalunya, els que sentim tant catalans com espanyols, i passar de ser de la Catalunya silenciosa a ser la Catalunya valenta, la que surt al carrer i demostra doncs, el que ja el nostre partit està demostrant, per exemple, al Congrés i el nostre president, el Mariano Rajoy, en les seves declaracions, que en ell ni cree ni quiere un referèndum. Els nostres companys al Parlament de Catalunya amb les seves intervencions, amb les seves iniciatives i també amb imatges simbòliques com la que té el díptic que portem amb aquesta campanya mostrant tant la bandera catalana com la bandera espanyola. Segons Serrano, la campanya té una doble vessant, per una banda explicar a la ciutadania les coses positives que considera tenen els catalans sent espanyols i pertanyent a Espanya. D'una altra banda, exigeix al president Puigdemont que no faci el referèndum. Exigir al president de la Generalitat de Catalunya que cese en su intentona golpista de quebrar unilateralmente la unidad de España, que cese en esa voluntad de dividir a los catalanes y que cese en un camino que va hacia ningún lado. Es un camino con vía muerta, es un camino que desde el Gobierno de España no se va a permitir que se emprenda ninguna aventura ilegal y, por tanto, desde el Partido Popular de Cataluña lo que queremos aprovechar es para exigirle que cese en esa intentona golpista.
La portaveu del grup municipal ja ha anunciat que el PP de Gavà continuarà amb la campanya durant les pròximes setmanes a la ciutat i que continuaran portant al ple propostes polítiques en contra del referèndum i la independència de Catalunya. Esparreguera inaugura un nou parc infantil temàtic als Tres Porquets de Pilarín Vallès, una àrea de jocs que l'equip de govern municipal va retirar a l'inici del mandat perquè l'anterior espai estava en mal estat. Ara la vila valora positivament aquesta nova construcció. Els infants d'Esparreguera ja podran gaudir del nou parc infantil temàtic als Tres Porquets de Pilarín Vallès, un nou espai d'oci per als més menuts de la llar que substitueix a l'anterior àrea de jocs que l'equip de govern va retirar a l'inici del mandat perquè no estava en bones condicions ni garantia la seguretat dels infants. I per a l'equip de govern és molt important perquè quan vam assolir el govern, el parc que hi havia aquí existent el vam haver de treure perquè no estava en bones condicions, suposava un cert perill per la canalla i per tant doncs, per responsabilitat ho hem tret. Llavors el que hem fet és fer un parc nou, que aquí el tenim. Amb la construcció del Parc de la Masia de Can Rial, Esparreguera compta amb un total de 3 parcs, el Barrufet, la Caputxeta Vermella i l'actual dels Tres Porquets. A més, amb el nou espai infantil, l'Ajuntament inicia també un contracte anual de planificació i manteniment dels jocs infantils, és a dir, arranjar tots els parcs perquè aquests tenen una vida determinada. No obstant això, des del consistori es preveuen tancar més fronts que tenen oberts a nivell urbanístic. La situació a nivell urbanístic d'Esparreguera no és precisament agradable. Tenim oberts molts fronts. Aleshores, estem intentant portar-ho tot a la vegada. No és només una actuació específica en el que es refereix als parcs infantils, sinó que va més enllà a nivell d'equipaments d'infraestructura, en fi, molt ampli. Segons el govern municipal, els ciutadans d'Esparreguera han valorat molt positivament aquest parc perquè ajuda a cohesionar la ciutat. I l'Agència Catalana de l'Aigua ha presentat el Pla de Vigilància i el Control de les Aigües de Bany als ajuntaments costaners. Entre l'1 de juny i el 15 de setembre es duran a terme inspeccions i analítiques per determinar la bona qualitat de les aigües litorals i també de les zones de bany interiors. L'Agència Catalana de l'Aigua ha presentat el Pla de Vigilància i Control de les Aigües de Bany, tant litorals com continentals, als ajuntaments costaners catalans. La campanya començarà el proper 1 de juny i finalitzarà el 15 de setembre, aglutinant inspeccions i mostrejos durant un total de 16 setmanes. El pla pivotarà sobre 3 eixos: el control i la informació de la qualitat de les aigües de bany, el control i la gestió d'episodis d'alteració de la qualitat de les aigües de bany arran d'intenses pluges o d'incidències puntuals de sanejament i la vigilància de proliferacions de fitoplàncton nociu i tòxic en aigües costaneres. Enguany s'analitzarà la qualitat de l'aigua a 253 zones de bany, una més que l'estiu passat. Durant cada estiu és freqüent que algunes platges, de manera puntual, presentin coloracions verdoses en la seva aigua. Això es deu a un fenomen natural i no nociu que són les proliferacions de fitoplàncton, que acostumen a produir-se en platges arrecerades, on la renovació de l'aigua és més baixa i quan s'incrementa la temperatura de l'aigua. Enguany, l'ACA intensificarà les inspeccions en un total de 21 punts de control, duent a terme un total de 3 mostrejos per controlar l'evolució de les proliferacions de fitoplàncton. L'aplicació per a mòbils i tauletes PlatgesCat també presenta diverses novetats durant l'estiu d'enguany. L'aplicació, que aporta informació de prop de 300 platges en 7 idiomes, ha actualitzat la informació fixa de les platges, ha dut a terme actualitzacions tecnològiques per adaptar-se als nous terminals mòbils i també ha millorat la informació variable. I l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca premiarà els ciutadans que deixin de fumar. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca va sortejar un viatge entre els ciutadans de Sant Andreu que dins el programa Un Sant Andreu sense fum, un Sant Andreu amb més salut, han participat per deixar de fumar. Ens trobem aquí, una, perquè heu deixat de fumar, i dos, perquè hi ha gent, que nens, que han pensat com poden deixar de fumar i què és el tabac per ells. La guanyadora del concurs del cartell de l'edició d'enguany ha sigut la Nerea Carrascosa, alumna de segon d'ESO de l'Institut Sant Andreu. Unes mans que aconsegueixen trencar unes cadenes, perquè no ens expliques amb què has pensat? Bueno, perquè la meva família no fuma, llavors vaig pensar que era una pèrdua de diners i pues, això. I que no pots parar de fumar quan ja comences i per això les cadenes. Aconseguir la llibertat quan deixes de fumar? Mm-hmm.
L'acte del sorteig va comptar amb la presència de la regidora de Salut Pública de Sant Andreu de la Barca, Montserrat Tovella. El tabac com a tal és una causa que produeix molts problemes, moltes malalties, i aleshores el poder deixar aquest problema comporta molts beneficis. Comporta beneficis cardiovasculars, comporta beneficis respiratoris, comporta un munt de beneficis. La regidora d'Ensenyament, Sarai Cantero, i la subdirectora general de Promoció de la Salut de la Conselleria de Salut de la Generalitat de Catalunya, Carmen Cabezas. Així, va valorar la feina que s'està duent a terme a la ciutat de Sant Andreu en polítiques de salut. Sant Andreu de la Barca, que és una ciutat saludable, fa moltes coses perquè la gent pugui deixar de fumar o no comenci. Una d'elles és aquest concurs a les escoles en què intenta fomentar que els nens i les nenes pensin en per què el tabac és dolent i per què no tenen mai que començar a fumar. I això ja és molt important, aquest concurs d'eslògans, aquest concurs d'imatge que després serveix per fer el cartell del dia i de la setmana sense fum. L'altra cosa és l'ajuda a deixar de fumar que es fa des del centre de salut en el suport de l'Ajuntament. I aquest premi extra que suposa la possibilitat d'anar-se de viatge pagat per l'Ajuntament i, per tant, tenir un premi més, perquè deixar de fumar és el millor premi que pots tenir per la teva salut. El guanyador del sorteig d'un viatge a un destí europeu per a dues persones durant una setmana, valorat en 1.400 euros, va ser per Luis Adolfo Morcillo. El Luis, com ens va dir, el millor premi és sens dubte haver deixat de fumar. El millor premi és deixar de fumar i sentir-te, com bien lo dice el dibujo, sentir-te libre. Algo, digamos, que te ata, el pensar que tienes que... No me queda tabaco, tengo que comprar, te voy a comprar porque no tienes ganas de fumar, ¿no? Entonces ya es una libertad que tienes, dejar de fumar. A Espanya mora una persona cada hora per tabaquisme i la despesa monetària es situa a una mitja de 285 euros anuals. Actualment el 30% de la població adulta a Espanya fuma diàriament. Esplugues de Llobregat lliura els premis de la 9a edició dels Jocs Florals, un esdeveniment enguany molt femení per l'alta presència de dones entre les persones guanyadores. En aquest acte, a banda d'entregar uns guardons valorats en 400 euros, s'hi ha ret homenatge a la bibliotecària Natàlia Hernández per la seva dedicació a la Biblioteca Popular d'Esplugues de Llobregat des de la seva obertura, el 1948. A la Biblioteca Pare Miquel d'Esplugues s'han lliurat els premis de la 9a edició dels Jocs Florals de la ciutat, un esdeveniment bianual que reconeix els poemes de més qualitat. Hem tingut una 9a edició amb un nombre importantíssim de poemes presentats a l'entorn d'uns 130-140 i a més d'una gran qualitat. Per tant, molta ha estat la feina del jurat per poder llegir-los i per poder avaluar i acabar premiant també a les persones que avui han estat reconegudes. El guardó, el Premi a la Flor Natural, ha recaigut a Núria Vinyes per La teva pell. L'Anglantina d'Or se l'han portat Carme Cabús per Catalunya, País Íntim. El Premi Viola d'Or i Argent ha reconegut a Maria Bonafont per El fill pròdic. Aureli Trujillo, en Plinisferio de Silencio, s'ha endut el premi a la millor poesia en llengua castellana. La de llengua anglesa ha recaigut en Maria Teresa Mir per a Bending i el Premi Ciutat d'Esplugues ha estat per Roser Díaz per a La memòria de la força. Aquests premis també reforcen els hàbits de lectura. He volgut fer una invitació a la lectura i concretament a la lectura de poesia, i he expressat una idea que jo de fa molts anys que m'acompanya, i és que si ho sabem trobar, sempre hi ha una poesia que ens fa la sensació que l'han escrit per aquell moment. A més, s'ha proclamat la barcelonina Imma Fuster com la primera mestra gai sobre els Jocs Florals d'Esplugues, títol que assoleix una persona que guanya els tres màxims guardons. I l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, valora la festa de la primavera després d'un cap de setmana ple d'activitats. Acabada la festa de la primavera 2017, toca fer valoració de com han anat els actes. Nosaltres ho valorem molt positivament, l'afluència de gent ha estat molt important. Doncs tots els actes, no? O sigui, van començar el divendres amb les medalles al mèrit empresarial que vam aconseguir aquest any, doncs amb una sèrie d'empreses, que no només era un reconeixement a les empreses, sinó als treballadors d'aquestes empreses que han fet possible doncs, que any rere any doncs, continuïn al peu del canó treballant i tirant endavant. No?
En quant al que és pròpiament la fira, amb tot l'aparador de comerços del poble i d'algunes entitats que estaven presents també, jo crec que doncs, ha estat magnífica l'acollida que ha tingut i l'afluència de gent. Una festa de la primavera amb un mercat gaire tecnològic. Nosaltres pensem que el Sant Andreu del futur passa per el desenvolupament de les noves tecnologies i la seva aplicació als àmbits de la gestió local per tal de millorar els serveis i poder fer-los molt més efectius. No? Així mateix, l'estand municipal ha servit perquè es poguessin veure tots els projectes urbanístics de futur. Aquest any hem tingut també doncs, present la nova AP de comerç, que serà una realitat ja pròximament, i aquest SAPGO que la gent havia d'anar capturant, que també és un element doncs, d'oci lligat a les noves tecnologies. Però el més important ha estat presentar aquests nous projectes, els projectes que configuraran la ciutat, la nova línia d'autobús que ens enllaçarà amb l'estació de Renfe i amb Castellbisbal, i pues, activitats sobretot també que tenen que veure amb aquest casal d'estiu tecnològic que tirarem endavant. La festa de la primavera d'enguany ha estat també marcada, com no, per la música amb grups com Durano i el grup local, Los Sobraos, amb Rumba, presentant el seu disc recopilatori dels seus 20 anys de professionalitat a sobre dels escenaris, anomenat Reset. I recordar també que el primer dia la música del jovent va anar a càrrec del DJ local, DJ Beca. I a Sant Andreu de la Barca també la colla castellera de la Droc tanca amb èxit la seva primera trobada castellera. La colla castellera de la Droc, que agrupa Sant Andreu de la Barca i Pallejà, va aconseguir una de les seves fites per enguany en la seva primera trobada castellera a Sant Andreu de la Barca, carregar i descarregar un 3 de 6. Nervis fora i ja de segona ronda vam provar 3 de 6. No sabíem com que passaria, es deformaria, no es deformaria, tindríem que baixar i tornar a provar, però va carregar la primera, es va descarregar molt bé i ja eufòria a la plaça. Ens va acompanyar Castellers de Rubí, que també moltes gràcies a ells, que ens van fer un cop de mà impressionant, fent mans a la pinya i tot. Sí. L'expectació per veure la colla en la primera trobada a Sant Andreu de la Barca va ser àmplia. La plaça Federico García Lorca en va ser testimoni. Pues molt bé, ara esperem que tota la gent que va venir a donar-nos un cop de mà, que des d'aquí els dono les gràcies, en nom de tota la colla, a veure si s'animen i comencen a venir assajos i tal, i seria l'ideal. Encara que l'objectiu podria haver estat una mica més ambiciós. Teníem una previsió ambiciosa. Durant aquests últims anys ja vam dir, vale, rebaixem una mica pretensions. Volíem portar 3 de 6, 4 de 6 i 3 de 6 amb agulla. Ja durant la setmana ja vam veure que el 3 de 6 amb agulla no el podíem ni provar perquè no estava ben assajat. Carregar o descarregar, per exemple, un castell de 3 de 6 com el que vam veure a la plaça Federico García Lorca requereix molta ajuda. Pensa que a dintre del castell van ja 12 persones, més el, no, 9 persones més el pom de dalt, són 12. Després ve tot el primer cordó, que serien unes 20 persones més, i per fer un castell de 6B són 3 cordons, seria l'ideal. Com a mínim, i això és comptar amb una seixantena mínim de persones per fer el castell. A la colla castellera de la Droc la podrem veure a Cerdanyola el proper dia 18 de juny. I la colla de Diables de Sant Andreu de la Barca valora positivament la tercera trobada de percussió, però demana més implicació per part del consistori. La tercera trobada de percussió de Sant Andreu de la Barca convertida en trobada solidària. La valoració que fa la Junta ha sigut totalment, ja et dic, positiva. Estem molt contents d'haver participat i col·laborat amb l'associació Marandins.
i, de fet, la voluntat seria de fer una quarta edició. Dos entitats santandreuenques són les que rebran la solidaritat dels grups de percussió assistents a aquesta tercera edició. Doncs han sigut dos eixos. Treballar amb Marandins, l'associació local d'aquí Sant Andreu, que treballa amb gent migrant, sobretot de països provenients de l'Àfrica, i també amb Menjar Futur, que és una empresa local que treballa amb persones amb risc d'exclusió social, i als quals els hi vam encarregar el càtering, i la veritat és que molt bé. Una trobada que va canviar el recorregut, enguany, amb un inici a la plaça Font de la Roda. Doncs enguany sí que cada any havíem portat, el primer any sembla que havíem portat 10 grups, el segon hem baixat a 10, i el tercer any volíem escurçar una miqueta el número de grups, i comptant el grup de percussió adult de la Colla de Diables més els Ous de Drac, han sigut un total de 8 grups. En l'edició d'enguany hi ha un però. Xavi Bes, president de la Colla de Diables, reclama una mica més d'implicació per part de l'Ajuntament. Tot èxit sempre té una part negativa, podríem dir, i enguany és una miqueta la subvenció que hem rebut de l'Ajuntament. La veiem insuficient, és una partida econòmica a la qual no podem arribar, la colla té que assumir una certa despesa, i ens agradaria doncs, que per l'any vinent puguem restablir un altre cop els inicis de la relació que teníem, sobretot per lo que era la part econòmica, perquè amb dues parts puguem tirar endavant aquesta trobada. Un nou recorregut que podria repetir l'any vinent. En bàsquet, el Barça femení ha aconseguit l'ascens a Lliga Femenina 2. Les culers només han perdut dos partits aquesta temporada i a la fase d'ascens han aconseguit pujar derrotant el Muro de les Illes Balears per 49-79. Tota la temporada esperant aquest moment. La capitana Mònica Lázaro aixecant el trofeu de la final a 4, el que significa que el Barça CBS és equip de Lliga Femenina 2. Les de Mateo Rubio han signat una temporada immillorable, amb només dues derrotes en tot el curs i pujant l'equip a la categoria de plata. Hemos perdido dos partidos en todo el año, uno de ellos teniendo dos bajas muy importantes y otro porque jugamos con juniors el último cuarto. Entonces, pues yo no tengo palabras para definir lo que han hecho. Ha sido excelente y felicitarlas a ellas y a todo el club. A la fase d'ascens, el Barça ha mantingut la seva hegemonia i ha deixat clar qui mana en el bàsquet femení del moment. Les blaugrana han mantingut la superioritat al llarg de tot el partit, però l'han resolt el tercer quart amb un parcial de 24-9. El Muro Balear ha estat la sorpresa d'aquesta final a 4, però el Barça aquesta temporada s'ho han portat tot per davant. Bueno, hemos llegado muy, muy cansadas al final. Somos una plantilla muy corta y luego ya tenemos un equipo que tiene dos, tres peldaños por encima nuestro a nivel de calidad. Hicimos muy buena fase y, oye, llegar al último partido dependiendo de ti mismo es perfecta. La valoración es muy buena. Hemos perdido un partido en toda la temporada y ha sido el del ascenso. Entonces, está muy bien. Hay que felicitar a las jugadoras y estar orgullosa. Les noies de Rubio tenen un gran repte la temporada que ve, en la que es deixaran la pell per mantenir la categoria. El Club Ciclista Sant Boi ha organitzat per 36è any la cursa del Llobregat. El guanyador ha estat Adrián González, que ha aconseguit travessar la línia de meta amb 16 segons d'avantatge respecte als corredors que el seguien. Una cursa de 111 quilòmetres que ha transcorregut pel costat del riu Llobregat i ha finalitzat a Sant Boi. Adrián González arribava així a la línia de meta de la 36a cursa del Llobregat. El corredor de la Fundació Víctor Sastre va ser el primer a finalitzar els 111 quilòmetres de recorregut de la cursa, que partia de la localitat de Navàs i finalitzava a Sant Boi seguint el curs del riu Llobregat. Tot i que al llarg dels primers quilòmetres els 137 ciclistes participants van córrer de manera compacta, uns 20 corredors van aconseguir avançar-se i assolir un avantatge de fins a 2 minuts i 49 segons. González es va desmarcar del grup en els darrers quilòmetres i va passar per meta amb 16 segons de marge respecte a la resta i amb un temps de 2 hores i 44 minuts. Éramos unos 20 chicos, más o menos 20-25 al inicio, y en el último puerto se ha roto la carrera, nos hemos quedado unos 10 más o menos, y a falta de 4 kilómetros la carrera iba moviéndose y he podido arrancar y he intentado irme solo y lo he conseguido, ya solo tocaba llegar a meta. Els corredors David Domínguez i Carlos García van completar el podi d'una cursa que va començar amb 3/4 d'hora de retard per causes alienes a l'organització. Per la seva banda, el premi al millor equip va recaure en els ciclistes de Languedoc-Roussillon. Es una prueba muy consolidada dentro del calendario de Copa de España. Ha habido una pequeña incidencia en la salida, se nos ha retrasado un poquito el médico, pero bueno, todo y así la prueba ha salido, lanzada hasta meta y sin ningún tipo de incidencia.
con una participación de muchísima calidad, de lo mejor del territorio nacional, y disputadísima, con un degoteo de corredores entrando en meta muy grande. La cursa del Llobregat és la tercera prova puntuable per la categoria júnior de la Copa d'Espanya de ciclisme en ruta. Amb el podi de la cursa, la classificació de la competició general queda apretada, ja que Leonardo Finkler se situa primer amb 115 punts, seguit de González i de l'anterior líder Guillem García, tots dos amb 114 punts. I amb els esports posem punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora amb més actualitat. Recordin que poden recuperar aquest espai informatiu al web www.etb.cat. El Llobregat, que vagi bé, al vespre, a reveure.